Les obres d'accessibilitat dels carrers de Sant Joan i d'Osca de Santa Eulària, que tenen un cost de 64.000 euros més IVA, estan a punt de finalitzar. Afecten un hotel obert que treballa amb Inserso. Per als turistes són comprensius. Tenim una orquesta ahí a la mañana dándole el guerreo ese de las máquinas y azulejos y camiones, descarga, ataca... És una molestia tot, però bé, què vamos a hacer si es que hay que hacerlo? També els residents són comprensius i alguns fins i tot prenen un beure al costat de les obres. Lo que pasa que aquí, si te sientas en la mesa, el polvillo que hay, el ruido, es lo que molesta, pero nada más. Se están dando prisa, muy ruidoso, mucho... Però és el que hi ha. Un altre punt on es treballa és el carrer de Rodríguez de Valcárcel, on s'han fet obres d'infraestructures per 95.000 euros. En pocs dies estaran acabades. La setmana que viene quedará prácticamente terminado. Fenomenal, que esté cada vez más bonito, más cómodo, y todo eso me parece estupendo. Y todo lo que sea para mejorar está bien, y la verdad es que hacía falta para gente minusválida y gente que no puede caminar bien. Estos accesos están haciendo ahora. Al carrer de Río conviuen obres privades i públiques. S'hi està reformant un hotel per convertir-lo en establiment de luxe de la cadena Marriott que ha d'obrir aquest estiu. Paral·lelament, l'Ajuntament millora les infraestructures i l'accessibilitat del carrer per 168.000 euros més IVA, uns treballs que estaran acabats abans de la temporada d'estiu.